Aplicació de tòfona indicum amb peladures en el seu suc de primera cocció per crear pa de pessic. A la recepta, tapa de xocolata blanca amb tòfona. Es crea la massa amb tòfona indicum i es deixa reposar. Farcirem amb crema els motlles. Elaborem la crema amb la tòfona indicum. Emplatem el resultant pa de pessic i el coronem amb crema i un tros de tòfona indicum, creant l'exquisida tapa xocolata blanca amb tòfona.